Manda la Veri, Viri, Mirón. Compte bé, que 12 hi són. Els membres del grup de teatre del Centre Parroquial de Monistrol de Calders han portat aquest diumenge a l'escena de l'Orfeó Calellenc l'obra Fuita, una peça del dramaturg Jordi Galceran, que en aquesta ocasió dirigeix Pere Anton La Penya. Perdoni, però... Soc la Iolanda. Fuita ens parla de la intenció de suïcidar-se del conseller d'Indústria i Energia després que el deixi la dona i de veure's involucrat en un cas de corrupció. La trama fa un gir quan un dia irrompen a casa seva una venedora, una prostituta, un assassí i un vell babós que portaran al protagonista a una espiral de situacions cada cop més inversemblants. Els espectadors calellencs han pogut gaudir d'una obra còmica i fresca en el marc del 42è concurs de teatre amateur Premi Ciutat de Calella. Què li dec? Jo que et feia il·lusió només era pagar, em podies haver fet una transferència i m'estalviava el viatge. Ho sento, però és que m'ho he repensat ara mateix, sap? Per a servir aquesta, per desembossar, eh? No sigui vulgar i digui'm què li dec. El molt poder em diu que sóc vulgar. Sí, tens raó, t'he mentit. És de veritat. Ah, a mi no m'enganyes, ja m'ho pensava. T'hauries disparat? Potser sí. Però com pots arribar a pensar en fer una cosa així? Tu tens... I el teu pare, què hauria fet? No ho sé. Tu n'ets com jo. Tu tens algú en qui pensar. Tu també tens algun qui pensar. Jo no, Vicenta, jo estic sol. Ministre, segur que tens Vicenta, no, que estic ben sol. Què hem de fer, Mira, aquí ningú dispara a ningú. Tu te'n vas i ens deixes tranquils. Va, vinga. Estem amb en Pere Anton, el director de l'obra, i aquesta obra va escriure en Jordi Galceran l'any 1994, i avui fa 20 anys el tema principal de l'obra, la corrupció política, segueix sent un tema molt comú. I això permet connectar amb el públic i fer-lo riure. I la meva pregunta seria, quins problemes, quines dificultats hi ha hagut a l'hora de preparar l'obra? Bé, les dificultats és que en una obra que té una certa gràcia es pot caure de seguida en fer la pallassada còmica i tirar-ho molt cap a la part còmica. Nosaltres hem agafat l'obra i el que hem intentat era donar-li una mica més de suspens, d'intriga i mantenir-la fins al final, que això el text ja s'hi porta, no? Doncs una mica la intenció era aquesta i la gran dificultat era mantenir el públic amb aquesta sorpresa i amb aquest caliu tota l'estona, que van canviant, es van veient coses que no s'esperen, no? I llavors doncs, això fa que sigui més amena amb lo llarga que és. Vàreu presentar l'obra a Monistrol de Calders el juliol del 2015, després a Fals, Sant Feliu de Codines i avui a Calella. Quina és la resposta que rebeu del públic? Bé, només precisar que entremig de l'estrena d'allò i la de Fals hi van haver dues actuacions més entremig, a Galera i a Sant Pere de Ribes. Llavors la reacció hem trobat de tota mena. Afortunadament doncs, ens hem trobat que la gent l'accepta molt bé i ens dona mostres que al final el suspens es manté fins a l'últim moment. I per acabar, quins projectes esteu preparant? Bé, estem treballant amb La filla del mar, que la volem estrenar pel mes de juliol, final de juliol, i després engeguem una només amb dones, que és Les amargues llàgrimes de Petra Boncant. Perfecte, doncs ens veiem a la cloenda del concurs al mes de maig. Moltes gràcies. Nosaltres tenim l'Alba Jornet i en Jaume Mossarra, que són dos dels actors que han sortit a l'obra. L'Isidre Galí és covard, banyut, ximple, corrupte i estafador. I ella, la Vicenta Galofre, interpreta una venedora que ha d'interpretar un amant que ha d'interpretar una estafadora. Com de fàcil o difícil us ha estat agafar aquests registres i qui o quins us ha costat més? A veure, començo jo, si vols. A veure, a mi el paper no sé si me n'he sortit o no, representar un conseller. La veritat és que jo he estat 8 anys alcalde del meu poble, algo hi tinc de pres, però em sembla que l'alcalde que jo feia no és el del conseller que hauria de ser, potser hauria de ser un altre tipus. Però bé, jo crec que me n'he sortit força bé. Bé, per mi la veritat és que és un paper que és molt divertit i disfruto molt fent-lo perquè de fet és un doble paper, per tant jo m'ho passo molt bé, Sí que la veritat és que el text és molt llarg, però bueno, és qüestió d'hores d'estudiar i vinga, i nits sense dormir menys hores per poder estudiar, però cap problema.
Aquest any veniu de Fals, de Sant Feliu de Codines i avui aquí a Calella. Com veieu la resposta del públic a les vostres representacions? Bé, depèn dels llocs, no? Ara portem 3 setmanes actuant, les 2 últimes molt bé, avui la sala feia goig, i això també, quan ets a dalt i veus la sala plena, que costa molt quan vas a fora. Bé, a Sant Feliu de Codines vam estar la setmana passada i estava pleníssim també. Ara vam anar a Fals i només hi havia 30 persones, però bé, és un poble de 150 habitants, vull dir que en proporció també n'hi havia molta, però clar, el caliu és molt important. Quines són les vostres properes sortides de bolos? Bé, de moment no, n'hem fet 3 setmanes seguides, ja tenim una pausa. Estem inscrits a la mostra de Pineda, que encara no se'ns ha confirmat, i sembla que hi haurà alguna altra actuació potser per allà al voltant de la comarca, diríem, però no, de moment segura encara no n'hi ha cap. Moltes gràcies i ens veiem al maig a la Codina. Molt bé, gràcies a vosaltres.